Quan en Tavi va entrar a casa, no ens va costar gens triar-li el nom. El primer que ens va cridar l'atenció del nou membre de la família va ser el seu espectacular pelatge tigrat. Ens van explicar que aquest tipus de pelatge és un dels més habituals entre els gats i que sovint s'anomena amb la paraula anglesa Tabby. Interessant, oi? Avui ens capbussarem en el mar dels patrons I les sèries! Els patrons són models que estableixen una regla. Les sèries són un conjunt de coses que s'ordenen seguint un patró. Un gat, nivell gatet curiós. Ara ja sabem que el pelatge d'en Tavi segueix un patró. Els pèls del seu cos es disposen formant ratlles semblants a les dels tigres. Però hi ha patrons de gats Tavi d'altres menes, els que tenen un pelatge amb taques de colors, amb cercles o els de pèl llis. Hi ha un tret característic de gairebé tots els gats tigrats. Tenen una M marcada al front, s'hereta de pares a fills. Al nostre Tavi li agraden molt els patrons. Fixem-nos en el patró hora de la neteja. Consisteix a llepar-se la pota, llepar-se la pota, llepar-se la pota i gratar-se el cap. I torna a començar. Podríem representar aquest patró així. Quin serà el pròxim moviment que farà en Tavi? Genial! Continuarà gratant-se el cap. Net i polit del matí a la nit. Ha arribat l'hora de ballar. Sens dubte, un dels seus patrons preferits. Consisteix a fer 4 passes endavant remenant el cul i 4 salts endarrere picant de mans. Segueix aquest patró rítmic. Camina, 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 pica, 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 pica. Quin artista! Quin pas haurà de fer ara? Sí, li toca fer l'última passa endavant. Amb gràcia i estil. A l'hora d'anar a dormir, també es fixa en l'estampat de la seva manta preferida. Segueix aquest patró. Quina és la peça que hi falta? Fàcil, oi? Molt bé! És l'hora de fer el manta. 2 gats, nivell gat intel·ligent. En Tavi és el rei dels patrons i li volem fer una corona decorada amb pedres precioses. S'ho ha ben guanyat. Estimat poble, visca els patrons! Visca! La Laura, en Pau i en Bernat proposen decorar-li una corona seguint una sèrie de patrons. Cadascú farà un disseny diferent. La Laura vol fer-li una corona plena de coloraines. Li falta enganxar les 3 pedres precioses següents. Quines són? Observem primer quin és el patró base. Blau, taronja, verd, groc. Vegem si es torna a repetir una sèrie completa. Blau, taronja, verd, groc. Perfecte. Ara és fàcil deduir com continuarà la sèrie. Les pedres que hi haurà d'afegir són... una pedra verda, una de groga i una de blava. En aquest ordre. Aconseguit! En Pau prefereix decorar la corona amb pedres de formes diferents però del mateix color. Haurem d'estar molt atents si volem descobrir el patró base. Sí, les 6 primeres peces formen el patró base. 2 quadrats, 2 triangles, 2 rodones. Comprovem si es torna a repetir una sèrie completa. Sí, la peça que seguirà serà... un quadrat. En Bernat prefereix triar pedres precioses de mides diferents. Sabrem trobar el patró base? Ho tenim. És un patró de 4 peces. Triangle gran, mitjà, petit, mitjà. Es torna a repetir una sèrie completa? Sí. Va canviant el color? No. Totes són de color vermell. I la forma? No. Totes són triangles. I la mida? Sí. Primer els triangles decreixen i després creixen. Quina és la peça que hi falta? Hi falta un triangle gran. Que bé que ho han fet tots. Quina corona t'agrada més a tu? Jo ho tinc claríssim, la de coloraines. 3 gats, nivell gatot geni. Ha arribat el torn dels nombres. A ells també els agraden molt els patrons i fer sèries és la seva passió. Vegem-ne uns quants casos. El cas de les sèries misterioses, això es posa interessant. Primer ens fixem en les pistes. 2, 4, 8, 16. Ho analitzem. Observem la relació que hi ha entre els nombres. Són nombres parells que segueixen un ordre creixent perquè els nombres van augmentant. Descobrim el patró. Cada nombre és el doble de l'anterior. 4 és el doble de 2. 8 és el doble de 4. 16 és el doble de 8. I així, per tant, es van multiplicant per 2 el nombre anterior. Mirem de preveure com continuarà la sèrie. 2, 4, 8, 16, 32, 64... Es resol! Que es resol, sí, però pensa que amb aquesta mateixa sèrie de nombres potser podríem haver trobat altres patrons que ens conduirien a continuar la sèrie d'una altra manera. Mentre hi hagi una regla coherent, serà un patró. El cat repte!
Endevines quin és el nombre que segueix? 1, 1, 2, 1, 1, 3, 1, 1, 4, 1, 1... Vista! El patró base està format per 3 nombres. I la resposta és... un 5. La sèrie forma una cadena de 3 nombres. Els 2 primers són uns i el tercer va augmentant en una unitat cada vegada. Ets un detectiu genial. Ens que et trobem al Supercampus.